Bé, després de l'any passat, que va ser un curs d'iniciació preciós, on moltíssim professorat jo crec que es van dur ganes d'implementar-ho a les escoles, la intenció d'aquest any és fer un nivell avançat, un nivell 2, perquè s'enduguin més recursos a nivell tècnic també, perquè ells també estiguin més segurs, més segures a l'hora de... Més aptes per tocar-ho, però sí, sobretot és més recursos per a la seva pràctica a l'aula. Exacte, ja no tant a nivell d'iniciació, sinó una miqueta més enllà. Si ja han començat a transferir-ho, doncs que puguin tenir més elements per continuar-ho aplicant. La idea és que sí, ens estem trobant que molts mestres d'infantil i de primària fins i tot, que no són exclusivament mestres de música, ens diuen és que nosaltres també volem utilitzar l'ukelele a les aules. Perquè és un instrument petit i que és molt fàcil acompanyar cançonetes tradicionals o que elles mateixes fan servir molt i que amb l'ukelele és molt atractiu. Aleshores diem, per què no? Esclar, també està obert a altres mestres. La primera idea és que el professorat de música sigui qui ho porti a terme, però si altres mestres també ho volen aprofitar, està obert a tothom. Doncs seria fer una transferència d'alguna cosa que sigui molt pràctica, que en aquest cas és la confecció d'un cançoner menorquí, amb cançons que siguin tradicionals, populars d'aquí de l'illa. O fins i tot cançons que s'inventen els mateixos mestres, que això també és molt interessant. Composicions pròpies que es vegin amb ganes de crear-ne de noves, perquè si no n'hi ha, s'ha de crear. Aleshores, també poden ser cercar repertori d'aquí de l'illa, ja sigui d'autor o tradicional, és a dir, el cas és que tinguin tot un munt de cançons, de temes que entre tots han cercat i que poden fer servir després a les escoles com a repertori més propi, més autòcton. I con una proposta didàctica. Sí, que també això mateix. És molt important. Sí, pensem que això serà molt útil i tindran un repertori d'una 20 de cançons més, a banda de les que oferim nosaltres. Nosaltres pensem que aquest ukelele ho té tot, aquest instrument ho té tot, perquè tant es pot desenvolupar tot l'àmbit melòdic, com l'harmònic, com el rítmic, i ja no només musical, sinó també a nivell social, tot l'àmbit social i intrapersonal. Per tant, una cosa molt important és que et permet cantar a la vegada que estàs tocant, sí. que et pots acompanyar, això és un puntasso molt... És un punt molt important, que et permet fer-ho tot. De fet, cantar, fer les melodies, moure't perquè és petit, pots cantar, tocar, ballar, que són els 3 eixos de l'educació musical. Són els 3 pilars. I pensem que amb aquest petit instrument, que és igual que el guitarró, que té molts altres instruments tradicionals semblants, però aquest és més econòmic i per això s'ha estès a totes les escoles i està fent aquesta feina d'ajudar a l'aprenentatge globalitzador de la música. Nosaltres el que intentem és donar eines perquè puguin aprendre música a través de l'ukelele. Les persones som éssers musicals, això per començar. Portem la música dins. Si hem tingut la sort de tenir estudis musicals més enllà de l'escola, evidentment, si ens hem format com a músics o mestres de música, tenim una formació més avançada, òbviament, més especialitzada. Però tothom, siguis gran, siguis petit, siguis d'on siguis, ets un ésser musical. Partint d'aquesta premissa, tot mestre hauria de poder fer servir la música com un aspecte transversal a l'educació. Perquè a més és globalitzadora i es pot ensenyar qualsevol cosa, podem aprendre qualsevol cosa a través de la música i a través de l'art. No només la música, sinó a través de propostes artístiques. Sigui ciència, sigui matemàtica, sigui llengua, ajuda a desenvolupar totes les competències humanes. I una cosa que té aquest instrument és que també que quasi mai ningú li té por. Li té por. És perquè és petitó, és atractiu i els mestres fins i tot que no són músics s'atreveixen a tocar-ho i després de provar-ho es convencen de que realment és fàcil portar-ho a l'aula. Sí, nosaltres tenim també escola de música i allà venen gent gran, gent remenuda, gent que no té ni idea de música però ens diuen vull tocar l'ukelele, vull aprendre a tocar-lo. Famílies que venen senceres, pares i fills, a aprendre junts.
això denota que és un instrument que realment ningú li té por, siguis de l'edat que siguis, i això és un hàndicap amb el qual juguem a favor, perquè ningú li tingui por. I entre el col·lectiu de mestres és molt important que li treguin aquesta por. Així que... I que es canti a les aules, perquè s'ha deixat de cantar molt, malauradament. S'ha deixat de cantar a les cases, s'ha deixat de cantar a la societat en general. I l'escola té un poder molt important per recuperar la tradició oral, per recuperar la música. Abans es cantava a tot arreu, a tota hora. I ara cada vegada fa com més vergonya. Però gràcies a aquest instrument la gent està començant a cantar més. Així que té aquest valor per nosaltres també.